Estic segur de que coneixes al Manchester City i al Manchester United. El que no estic tan segur és de que conegues a l'FC United of Manchester. Lluny dels focus d'Old Trafford o de l'Etihad, hi ha un club fundat en 2005 per aficionats del Manchester United desencantats en el club, que decidiren fundar el seu propi equip després de l'arribada dels Glazers al club, alegant que el club ja no pensava en els aficionats i que els preus eren inaccessibles per a la gent. Més de 4.000 exaficionats que començaren a funcionar baix el nom de The Red Rebels, els Rebels Rojos, posaren diners per a fundar l'FC United. Un equip que vestiria els mateixos colors que l'equipació mítica del club de Manchester, però que seria molt diferent. Després de fer un càsting de més de 900 jugadors, començaren de la millor forma possible, ja que tingueren 3 ascensos consecutius de categoria. Este equip, dirigit per socis, on tot es decidís democràticament, té un estadi amb una capacitat de 4.700 persones. I actualment milita en la 7ª divisió anglesa. I és que este equip és únic, ja que abans del partit té música en directe, tiradors de cervesa a ple funcionament i preus molt reduïts per a que tot el món pugui gaudir del futbol. I lo més xulo és que quan acaba el partit, jugadors i aficionats se'n van al mateix bar per a parlar i conviure com si foren tots un mateix equip. Així és este club anglès fora dels negocis que redefinís el que és la passió pel futbol i on sobretot importa el que té que importar, que són els aficionats.